Sabadell ha acollit la desena jornada sobre mobilitat que organitza l'AMTO, l'agrupació de municipis amb transport urbà. Prop de 300 tècnics i regidors de mobilitat de diferents ajuntaments s'han donat cita a la Fira de Sabadell amb l'objectiu de discutir propostes per aconseguir un transport públic més sostenible, més eficient i més eficaç. Perquè això sigui així, caldrà fer ús de les noves tecnologies. El resultat més immediat de la seva aplicació serà la T-Mobilitat, un sistema pioner que està previst que s'implanti l'any que ve. Es tracta d'una targeta única de transport que permetrà adaptar el preu dels desplaçaments a la mobilitat real dels ciutadans i inclús també crear serveis de transport a la carta. Les noves tecnologies permeten fins i tot un seguiment molt exhaustiu de l'usuari. Ens podrem arribar a un punt on sabem cada usuari en quina parada puja i en quina parada baixa. Això és una relació directíssima amb el prestador del servei en respecte al prestatari. Per tant, això ens permetrà a la llarga poder dissenyar tarifes a la carta i fer transport a la carta, que serà molt important per tal que al final sigui molt més eficient el transport públic. Els perllongaments dels ferrocarrils a Terrassa i Sabadell, quan s'acabin, hauran tingut un cost de més de 800 milions d'euros. Tot i l'elevat cost en temps de crisi, el secretari d'Infraestructures i Mobilitat de la Generalitat, Ricard Font, creu que cal seguir invertint en transport públic. Crec que en alguns casos haurem de veure que les prioritats de les inversions públiques en els propers anys haurà de ser per una aposta pel transport públic, per una qüestió que hem de la lluita contra la congestió i de la lluita contra la contaminació en els entorns urbans només es pot guanyar d'una manera, és primant el transport públic i, entre cometes, castigant el transport privat. I en aquest sentit, si algú ha de prioritzar en algun tipus d'inversió, hem de ser en les inversions en transport públic respecte a les de les inversions en transport privat. A la presentació de la jornada s'ha destacat que el futur del transport públic també passa per l'intermodalitat, és a dir, coordinar horaris i trajectes de bus i tren per aconseguir una major rendibilitat econòmica i social. Empreses públiques i privades, centres tecnològics, administracions i universitats han de remar plegats per redefinir un nou model industrial que generi ocupació i benestar a la vegada. És el principal missatge llançat a la primera jornada sobre economia industrial que ha organitzat a la seva seu la Fundació Privada Gremi de Fabricants de Sabadell. La convidada d'honor, Carmen Vela, secretària d'Estat de Recerca, Desenvolupament i Innovació. També a la cloenda, el conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig. Vela ha demanat la implicació màxima de tots els agents per redefinir el model industrial. També ha reclamat lideratge empresarial i la necessitat de generar més coneixement. Está cada vez más reconocido, no caben dudas, que las sociedades más científicas y más innovadoras tienen un impacto positivo, muy positivo, sobre la economía de esas sociedades. Generan empleo, mejoran las empresas, se produce una mayor internacionalización, incluso en el corto plazo. Siempre hemos pensado que la I+D+I era algo de largo recorrido. Industrialitzar vol dir invertir en mitjans de producció i fomentar el desenvolupament tecnològic d'un país, al mateix temps que estimula la innovació i propicia el desenvolupament de nous models empresarials cada vegada més eficients. Des de la Fundació es retreu a l'Estat l'alt preu de l'energia a Espanya, les altes cotitzacions socials i els alts impostos en comparació amb la resta d'Europa. El catedràtic d'Economia Aplicada de la Universitat Autònoma, Josep Oliver, ha estat l'encarregat de fer la ponència inaugural de la jornada. Per la resta del dia s'han programat quatre taules rodones per aprofundir en quatre aspectes que condicionen la competitivitat industrial: la grandària de l'empresa, els estímuls i frens per guanyar competitivitat, el capital humà i recursos financers i, per últim, el coneixement. L'Ajuntament de Terrassa publica les llistes del cens electoral de cara a les eleccions al Parlament Europeu del pròxim 25 de maig. El cens es pot consultar presencialment a les oficines centrals de l'Ajuntament, al Raval i a la plaça Didó, i a les oficines d'atenció ciutadana del Centre Cívic i el Casal Cívic de Can Parellada. També es pot consultar per telèfon al 010 d'informació i a través d'internet a la web municipal. La consulta es pot fer de forma individualitzada a través de l'ordinador que en garanteix la confidencialitat. A la web també s'hi pot trobar informació relacionada amb les eleccions, com ara les dades dels comicis, els canvis de col·legis electorals, resultats anteriors i els enllaços relacionats. En aquestes eleccions europees s'hi afegeixen tres nous col·legis electorals. Per primer cop es podrà votar al Col·legi Santa Teresa de Jesús al carrer Major de Sant Pere, a la Biblioteca del Districte 3 al carrer Germà Joaquim de Can Palet i al Casal Cívic
de Montserrat, Torresana i Vilardell del carrer Salamanca. Les llistes estaran exposades fins dilluns que ve, 14 d'abril. En cas de detectar errors o fer reclamacions, es podran fer dins el mateix termini, és a dir, entre el 7 i el 14 d'abril, tots els dies inclosos. És imprescindible figurar en el cens electoral per poder votar. En aquestes eleccions, 152.000 terrassencs estan cridats a les urnes. Aixecaven les llambordes i provocaven problemes per a la mobilitat a peu. Els arbres eren inestables perquè les arrels eren poc profundes. A més, els troncs s'havien inclinat i hi havia un desequilibri del pes de l'arbre. Per aquestes tres raons, s'han talat 9 pins blancs al carrer Voluntaris Olímpics, mantenint-se els d'altres espècies. El Servei d'Obres i Gestió de l'Espai Públic afirma que es tracta d'uns treballs previs al projecte que es portarà a terme dins el programa Terrassa Barri Barris en marxa, previst per al mes de juny. A banda de la retirada dels arbres, també s'ha adequat al paviment del voltant. Per tal que aquesta mesura no es tradueixi en una pèrdua del patrimoni arbrat de la ciutat, els tècnics asseguren que el nou projecte preveu la plantació de nous arbres que s'adaptin millor al terreny i no provoquin la problemàtica actual. Les cafeteries de Mútua de Terrassa i l'Hospital de Terrassa han rebut l'acreditació AMET, que certifica que els dos establiments promouen la dieta mediterrània. Tots dos estan gestionats per la Divisió de Restauració d'ISS Espanya. Trobar el certificat AMET en un restaurant vol dir que als seus menús s'hi troba oli d'oliva, verdures, llegums, fruita fresca, peix i carns magres i incorpora productes integrals. Les cafeteries dels dos centres sanitaris s'afegeixen als 10 establiments de Terrassa que ja tenen el distintiu AMET, un projecte liderat per l'Agència de Salut Pública de Catalunya i que compta amb la col·laboració dels ajuntaments i gremis de restauració. El seu objectiu és difondre els estils de vida saludable i és per això que els restaurants distingits també ofereixen informació sobre activitats físiques i d'oci que es facin al seu entorn. Matadepera ha viscut aquest diumenge una gran jornada d'esport i solidaritat. El municipi ha acollit el Campionat de Catalunya de petanca, d'hoquei interior i de tennis organitzat per la Federació Catalana d'Esports per a Persones amb Discapacitat Intel·lectual i per Special Olympics Catalunya. 500 esportistes han participat en 3 de les 16 disciplines que practiquen durant l'any, a més d'un clínic de golf al camp municipal. La petanca, que s'ha disputat en el terreny annex del pavelló, ha estat l'esport més multitudinari, amb un total de 300 participants. Les competicions d'hoquei i de tennis, aquesta última desenvolupada a les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa, s'han repartit la resta d'esportistes. La gent en el nostre país, a Catalunya, pot fer esport, sigui de la condició que sigui, tingui les capacitats que tingui, i per això a nosaltres és el que ens fa més feliços. I per tant, veure aquests 500 esportistes que estan fent el que els agrada i independentment, com he dit abans, de les seves capacitats, que les desenvolupen molt més, per nosaltres és un motiu d'orgull i satisfacció. Un gran dia per l'esport matadeperenc, amb una mica de fe, voluntat i unes condicions adequades, que és el que hem de procurar, sobretot els que regentem activitats públiques, i les privades també en el seu cas, doncs es pot fer esport i passar-s'ho la mar de bé. Una competició on no importen tant els resultats com el fet de fer esport, desenvolupar unes capacitats i compartir uns valors com el de companyonia i la solidaritat. La terrassenca Clara Añó s'ha adjudicat el màster d'esgrima de Catalunya en la modalitat d'espasa femenina absoluta que s'ha disputat aquest dissabte al matí a la plaça Vella. Les 8 millors tiradores del rànquing català de la temporada anterior s'han donat cita en aquesta competició, que sempre s'organitza en espais concorreguts per apropar aquesta modalitat a la ciutadania. El Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa aportava la meitat dels participants en aquest màster, que ha comptat amb un alt nivell competitiu. Añó, l'única participant local que ha pogut accedir a les semifinals, ha iniciat la competició derrotant a la seva companya Anna Esteve. Irene Rivera no ha pogut amb Clara Enciso, tiradora de la sala d'armes Montjuïc, mentre que la quarta participant del Club Egarenc,
la seva presidenta, Marina Roncal, s'ha lesionat durant l'escalfament. En semifinals, Añó ha superat la barcelonina Mariona Escoda, mentre que Enciso ha derrotat la seva companya d'equip, Bàrbara Ojeda. En la final, la terrassenca ha arribat abans als 15 tocats i s'ha emportat l'assalt, aixecant així un títol que no el guanyava des de feia 10 anys. M'ho he passat molt bé, estic contenta per haver guanyat el màster. Sempre dona bon sabor de boca, perquè tots els assalts d'aquesta competició són forts, perquè el fet que siguin les 8 millors del rànquing de Catalunya de l'any passat t'assegura que no hi haurà cap assalt més fluix i tots són de molta intensitat. Un dia esplèndid, moltíssima gent, moltes vegades el treball que fem a les sales d'esgrima, que és un treball molt conscient, molt constant, no és valorat a fora perquè senzillament no tenim ocasió de mostrar-lo, i avui la gent ha pogut veure el valor d'aquestes esgrimistes que tenim. Èxit de participació, de públic i de resultats per al Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, perquè la victòria d'Añó se suma a la que va aconseguir Jordi Llibre el passat mes d'octubre en el màster d'espasa masculina. El Club Natació Terrassa no va poder sumar la segona victòria consecutiva a casa després de perdre diumenge per 52-55 contra el Platges de Mataró, un rival directe en la lluita per la permanència a la Copa Catalunya Masculina de Bàsquet. Partit amb un clar component defensiu per part de tots dos equips que van haver de suar de valent per fer una cistella i de màxima igualtat. Els avantatges durant els dos primers quarts van ser mínims i el descans arribava amb un tanteig de 29-32 per als del Maresme. La lesió de l'agrenc Jaume Sant Andreu en el tercer quart va restar poder ofensiu al Natació, que va veure com el seu rival aconseguia una renda de 9 punts que va mantenir fins al final. Amb aquesta derrota, el conjunt de Vicente Gómez és 12è al grup primer, però només un triomf de sortir de les places de promoció de descens. En el grup segon, derrotes també per als dos representants terrassencs. L'Esfèric, que ja fa setmanes que va perdre la categoria, va caure per 65-78 contra el Ramon Llull, en un partit on els de Manel Blanco van anar clarament de més a menys. Els de la Sagrada Família van mantenir un joc molt fluid tant en atac com en defensa durant la primera meitat, però en el segon temps els barcelonins van ser superiors. Pitjor li van anar les coses al Sant Pere Solmania, que va perdre per 42 punts de diferència, 87-45, a la pista del grup Barna. Les derrotes també dels seus rivals més directes mantenen els de Xavi Camacho en la 13a posició, però a només dues derrotes dels llocs de descens directe. La Fundació Torre del Palau recupera en una nova edició 5 obres teatrals, algunes d'inèdites escrites fa 150 anys pels autors terrassencs Joaquim Marianello Bosch, Pere Antoni Ventalló i Josep Roca i Roca. El també terrassenc Guillem Jordi Graells, reconegut filòleg i expert en tots els vessants teatrals, ha fet aquest estudi inèdit sobre el teatre vuitcentista a partir dels tres autors terrassencs. Teatre vuitcentista d'autor terrassenc 1865-1870 s'ha presentat aquest dilluns al Centre Cultural amb la lectura dramatitzada d'alguns fragments a càrrec de coneguts actors de la ciutat. Al descobrir aquestes obres inèdites, tres de les quals són de Marinello, vaig dir, no, s'ha de fer d'aquests primers anys, i aleshores la feina en aquest cas, sobretot quan parteixes de manuscrits que no han estat editats mai, és decidir els criteris sense trair la versificació ni les característiques d'una llengua que encara és molt, molt plena de castellanismes, molt embastardida, però que té molta vivesa, i que és un document, a més, d'un estadi concret d'evolució de la llengua catalana. Les cinc peces són característiques de l'època, comèdies divertides de costums escrites en vers, peces representatives de la primera recuperació del teatre català, comparables a les de Serafí Pitarra o Àngel Guimerà. I hi ha una obra realment insòlita, que és com una mena d'antecedent remot del Polònia, perquè és agafar la passió de Crist i adaptar-la a les circumstàncies polítiques de l'època de la Revolució del 68, amb una cosa que es va considerar molt irreverent en el seu moment i que va provocar molt d'escàndol, evidentment. A les obres també hi ha representada la Terrassa més conservadora i moralitzant d'Antoni Ventalló i la més republicana i progressista de la mà de Joaquim Marianello i Josep Roca. Aquest és el número 15 de la col·lecció de llibres de l'Àmfora que edita la Fundació Torre del Palau.
Passi-ho bé. Dues masterclass sobre recursos per a fer videoclips i fotografiar músics. Aquests han estat els dos tallers que s'han realitzat aquest divendres i dissabte al Bauman Lab del Servei de Joventut i Lleure Infantil. Les activitats formen part del programa TAM, el projecte adreçat a grups i músics emergents del Vallès Occidental que vol potenciar i donar suport al teixit musical del territori i facilitar la seva difusió. Liona ha portat la seva experiència fent videoclips i videocreacions amb pressupostos limitats, fent servir tècnics i recursos inimaginables, fent volar la imaginació per crear una microhistòria. D'altra banda, Noemí Elias ha explicat la seva experiència com a fotògrafa en el camp de la música, fent fotografies per promocionar músics i per a portades de CDs. També ha donat les claus per a plantejar una sessió de fotos i trobar una bona localització. A les dues sessions hi han participat professionals, estudiants de fotografia i persones interessades en la matèria. Els interessats podran fer un videoclip i un book de fotografies a un dels grups guanyadors del concurs de música TAM.